Bones tardes, amics meus tots. Continuem aquí al peu del canó, actualitzant-vos amb les últimes dades, amb l'última informació sobre el nou reglament. Aquesta gent no paren. Potser aquests últims dies han baixat una mica el ritme, però també ha sigut perquè van donar la gran notícia, que ha sigut la data de llançament. Però bé, farem un resum abans del que vam fer a l'últim vídeo. En l'últim vídeo vam estar parlant de Stronghold Assault, dels tirànids, dels transports, del cos a cos, de les armes cos a cos, del Death Cities o la mort en les calles. I avui parlarem de la data de llançament, parlem de la Death Guard, ens han presentat una mica l'exèrcit, dels orcos, ens han presentat també l'exèrcit, de les missions noves que hi haurà. Ens han fet una mica d'un tast de les missions noves que hi haurà, els tipus de missions que hi haurà. I tot això és el que repassarem avui. Sí, senyor. Comencem. Comencem amb el tema... No, amb el tema de les missions no començarem. Començarem amb, com dirien els anglesos, the meat and potatoes. Oh, quin anglès que tinc. Anglès de Santa Perpètua de Moguda. A veure, el llançament, ja ho esteu veient. El 3 de juny comencen les prereserves. A lo loco, allà a saco, fer prereserves com bojos. El 17 de juny és quan surt el producte. Per tant, ja tenim dates importants. I què ens trauran? Què tindrem? Mandanguita, quina mandanguita? Què... Nos vamos a dejar la panojita, en què? A veure... Bé, aquí hi ha un vídeo del preorder, ja us deixaré l'enllaç a la descripció i si voleu us el mireu. Bueno, ens diuen vida i milagros de oh, que guai. Doncs primer, la capsa, clàssica capsa amb dos exèrcits. Regles bàsiques, regles per mesurar daus, etc. Doncs, com ja es preveia, doncs, tenim els primaris, els Space Marine primaris, i la Death Guard. Tenim els dos exèrcits. Aquí ens donen una mica un tast de les esquadres que porta cada bàndol. Ens han pogut ensenyar ja moltes més coses noves sobre els Space Marine primaris. Aquí els podem estar veient. Aquí les esquadres que ens donen amb la Death Guard. Els personatges. Els dos llibres d'exèrcit, els dos llibres per cadascun dels exèrcits, i després el llibre de... Bueno, llavors, suposo que aquests llibres són els que venen amb el joc. Després vindran els còdecs agrupats, que us mostraré ara més endavant. Però primer de tot, a part del producte del joc, de la capsa, el joc en capsa, el starter, com li vulgueu dir, tenim el reglament de manera independent, amb tapa dura, libro gordo de PTT, aquí amb totes les regles, tot això, aquí dos col·leguites flipant-ho amb el joc. Molt bé, aquí hi haurà totes les regles, inclús també, per lo que vaig llegir, una secció d'Advanced Rules, amb tot el tema d'estratagemes per partides narratives. Suposo que també hi haurà el tema de la mort en les calles, de l'Stronghold Assault. Crec que tot això està inclòs en el llibre. Diria que això està inclòs en el llibre, ho deu dir per alguna part i ara no ho sé trobar. Bueno, ens donen en el reglament i tindrem les regles per jugar, sí, les tres maneres de jugar, la oberta, la narrativa i la competitiva, la matched. Les War Zones, regles avançades per jugar War Zones. Llavors tindrem les regles per jugar els Cities of Death, el Planet Strike, el Stronghold Assault i el Death from Skies. Tot això eren suplements per jugar amb diferents, amb entorn urbà, amb Assalt al Castillo de Playmobil, amb Death from the Skies, crec que eren temes d'avions i coses d'aquestes, i el Planet Strike, que crec que és aquell mode com de campanya planetària, diria que és això. Perdoneu. Llavors, els còdecs.
Els han dividit en 5. 2 per l'imperi, un pel caos i 2 pels xenos. En un d'imperi tindrem els marines i tots els seus capítols. En l'altre de l'imperi tindrem el que seria, crec que l'Astra Militarum, Imperial Knights, Adeptus Mechanicus i tota l'altra cosa. Caos tindrem a Caos, Caos, o sigui, Marines del Caos, Dimonis, tal i qual, i els Xenos n'hi haurà un per Taus, per Tirànids, per Culto Gerestiller i per Orcos, bueno, aquí no es veu, crec que més endavant surt, aquí crec que es pot llegir millor, en algun lloc es pot llegir millor, Doncs això, bueno, si entreu a la pàgina us sortirà més detallat. No sé si aquí m'ho estic passant. Però bé, que bàsicament estan agrupats. No hi ha un llibre per facció, sinó que estan agrupats per llibres. I els accessoris, objectius tàctics, perquè són completament diferents, que això ja ho han dit, els han renovat de cap a peus que els anteriors, o sigui, haurem de jugar amb objectius tàctics nous. Ara faria la cunyeta aquella de la paperera i al carrer els objectius tàctics, i serà que no tinc, per cada exèrcit que tinc un d'objectius tàctics, inclús per Tau en tinc 2, perquè tinc l'enclave Farsight i el dels normals, tinc els objectius bàsics a prendre pel sac, no passa res, renovar-se o morir. Daus de mando, que són com uns daus que tenen com diferent iconografia, que suposo que és per fer rotllo de molts de marcadors i coses d'aquestes. Marcadors de ferides, molt importants, perquè ara tindrem vehicles amb ferides, miniatures amb vehicles i chorrocientes ferides, això ho hem vist, que hi haurà miniatures amb més de 10 ferides. Una regla que ens ajudarà a mesurar les petites distàncies de 2 polzades, 1 polzada, mitja polzada, per tot aquest tema de que estiguin en coherència d'unitat, que estiguin travats en combat, i així mirar-ho d'una manera ràpida. Suposo que també l'ull llarg farà 6 polzades o alguna cosa així, no sé, això ja ho veurem. Però regles d'aquestes n'han fet també per War Machine, per exemple, i estan bastant curioses i estan bé. I objectius del sector imperialis, això també està molt bé. Després un llibre d'una novel·la, i bàsicament és això. 17 de juny surt oficialment el joc, a partir del 3 podem ja començar a fer les nostres prereserves, a lo loco. Molt bé, parlarem ara de la Death Guard. Molt bé. Molt ràpid. No em vull extendre molt amb aquest tema. Molt bé. Death Guard, les miniatures em semblen espectaculars, espectaculars. Llavors aquí comencen a parlar sobre els seus trets característics. Seran miniatures amb resistència tirana alta, amb regles de l'estil del no hay dolor, inclús regles de l'estil del no hay dolor que superaran inclús les muertes instantànies. Ens estan parlant de muertes instantànies per aquesta zona d'aquí. Ens estan dient que hi ha una habilitat que es diu Disgustingly Resilient, que és disgustingly seria com que fastigosament resistent, seria. I diu que això que és com un no hay dolor, però que superarà inclús les ferides fetes per armes que et doblin la resistència. Per tant, aquí ja està parlant de que l'instant death, la regla aquesta, segurament, en certa manera, persistirà. Jo crec que, bueno, per lo que estan dient aquí, segurament la diferència amb l'edició anterior és que no et matarà, que et traurà una ferida, però sí que farà un bypass de tot el que és el no hay dolor. Molt bé, aquí ens expliquen els command points. Molt bé, que hi ha un Death Guard Detachment, i bueno, que els Black Marines són tropes, que t'ajudaran a desbloquejar més command points amb un batalló d'aquest tipus. Els marines de plaga, resistència 5. Això el que voldrà dir que molts atacs impacten fereixen a 5. Tenen com unes cuchilles de plaga que fan que puguis tornar a tirar els uns per ferir a combat cos a cos. Bueno, no em vull extendre molt. Comença a parlar aquí de perfils, d'armes, un Blade Launcher, que seria com un lanzacohetes Blade, no sabria dir que si és brillant o així, no sé, bueno.
No sé, no ho vull traduir així a saco. Assalto 2, força 6, amb un AP de -2, amb 10 de 3 ferides a 24 polzades. Molt bé. Llavors, diuen que seran bastant susceptibles de fallar tests de moral. Ara estem veient molts exèrcits numerosos, per exemple els tirànids amb la sinapsis que evitaven la moral. Veurem que els orcs també tenen eines per evitar la moral. No, al contrari, aquesta gent diuen que els zombis aquests, estan parlant dels poxwalkers, que són els zombis de plaga, ja no han de fer tests de moral. Per tant, t'hauràs de carregar fins l'últim zombi. O sigui, com veieu, el tema de la moral és molt brutal, ho hem estat parlant ja, que era bastant brutal, que et podia deixar la unitat francament feta caldo, només la fase de moral, en funció de com hagin anat les prèvies fases i quantes miniatures t'hagin tret abans, podia ser molt heavy la fase de moral. Però pel que veiem ens donen bastantes eines per intentar, en la mesura del possible, superar aquestes fases de moral. Molt bé, què més ens expliquen? Els zombis de plaga seran ideals per agafar objectius perquè seran com molts, llavors clar, per travar unitats determinades o per agafar uns objectius i que no surtin d'allà fins que no matis els 30 tios de la unitat, doncs realment anirà molt bé. Després que la Death Ward també té el Miasma of Pestilence, que és un poder psíquic que és com una benedicció, sembla, un blessing, perquè només el pots fer sobre unitats del teu mateix exèrcit, i el que fa és que t'impactin amb un penalitzador. Això, en combinació amb la resistència alta, fa que sigui un exèrcit que es caracteritzi per la seva resistència. Que bé m'ha quedat aquesta secció! Vinga, següent. Parlarem de les missions. Les missions. Sí. Ja ens han començat a parlar de missions. Primer ens han donat el tipus de missió Only War. És un tipus de manera de jugar molt senzill, bastant ben pensat, la veritat, que està feta sobretot per al tipus de joc Open Play. Aquí què ens està dient? Doncs que, per exemple, els exèrcits, feu el que vulgueu, però tingueu en compte quants power levels utilitzeu. No necessàriament s'ha de jugar amb els mateixos power levels, perquè després ho balancegen d'una altra manera que veurem. El camp de batalla es pot muntar per torns, però que cada jugador, un cop hagi muntat l'escenografia neutral, posarà 2 objectius per torns i a distància de 10 polzades l'un de l'altre. Per torns s'aniran posant objectius i en total hi haurà 4, 2 per jugador. Després també hi ha un jugador, aquí sí, es tira per als objectius primaris, es tira per una taula per veure a què es juga, bàsicament. Si es juga el que seria un 2 seria relíquia, que és que s'eliminen 3 dels 4 objectius i a l'últim i quan s'acabi la partida qui domini l'objectiu que queda guanya 6 punts. La primera que és que guanyes 2 punts de victòria per cada punt que controlis al final de la partida i un dau de 3 si fas senyor de la guerra, el que seria abans un senyor de la guerra. I la de Domination, que a mi és la que m'agrada més, perquè a cada torn, així com en el Slay and Secure es compta tot al final de la partida, en el Domination es compta, a cada torn es van comptant els punts de victòria que tens en aquell moment, però et donen només un punt de victòria. I aquí no sembla que hi hagi el senyor de la guerra. Llavors, el desplegament, aquí, com si diguéssim, els jugadors van decidint com parteixen el taulell i amb una tirada que marca qui parteix el taulell, a partir d'aquí es van alternant. Si tu parteixes el taulell, l'altre escollirà el costat del taulell, després l'altre escollirà qui va primer, després l'altre desplegarà, i així, en un moment, pim, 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 haurem fet tot el despliegue. Els power levels. En funció dels power levels, ens donaran uns avantatges o uns altres. Si els power levels entre dos equips són iguals,
no hi haurà cap avantatge, però en funció de la diferència de power levels d'un exèrcit a un altre, ho compensaran donant command rerolls, vale? Command rerolls, que no són punts de comando, són command rerolls. O sigui, són els rerolls que pots utilitzar per tornar a tirar qualsevol dau. Per tant, quan més petit sigui un exèrcit, més rerolls tindrà. Bueno, anem a veure el segon tipus d'objectius. Bueno, aquí ens donen les partides de transfons, però més que la partida ens expliquen que tindran moltes estratagemes. O sigui, per exemple, la partida de tipus Demolition, em sembla que es diu. Demolition... No, Sabotage. Tindrà aquest tipus d'estratagemes. No sé quins, però no ens expliquen els objectius en si que té el Sabotage and Rescue. Però podem adivinar coses. Per exemple, veiem que és com una missió una mica de sigilo, de que no ens descobreixin i tal. Primer, per exemple, tenim un punt de... O sigui, l'atacant pot utilitzar punts de comandament perquè si mata una unitat pot gastar un punt de comandament perquè no el descobreixin. Hi ha un altre perquè no el descobreixin unes coses que es diuen sentries. Això, clar, si no tenim com si diguéssim, la missió, no ens l'expliquen, només podem que intuir que seran missions seran asimètriques segurament, i que en aquest cas, per exemple, haurem d'esquivar unes sentries mentre matem enemics i que no ens descobreixin i tal. I després també rebentar alguna cosa perquè ens donen un punt de control per utilitzar més d'un explosiu en aquesta missió. El defensor podrà posar més sensors, podrà fer diverses coses també, podrà posar extra sentries, però bueno, això veiem que és totalment diferent a tot el que hem vist fins ara. O sigui, és una missió de transfons on ens donen uns punts de comandament que podrem gastar amb accions d'aquesta missió, perquè ens ajudin a complir-la. I després hi ha per mi el més important, que és el Matched Play, el competitiu, i ens ensenyen, per exemple, un mapa de desplegament. Fins ara en teníem 3 tipus de desplegament, ara diuen que arribarem a tindre'n 6. Tindrem missions de Maelstrom of War i també tindrem les missions de... O sigui, hi havia com 2 tipus de missions, unes que utilitzaven objectius i les altres que no n'utilitzaven. Això continua estant. I tindrem aquesta estratagema que ens permet, bàsicament, agafar un objectiu tàctic, descartar-lo i agafar-ne un altre. I això és tot amb el tema de les missions. Tampoc és que ens hagin dit molt, però bueno, a poc ja ens va desvelant el pastís. Ara toquen els orcos, que ens han dit moltes coses i molt interessants. Molt bé. Diuen que, bueno, els orcos, clar, han sigut un dels exèrcits més icònics de Warhammer, però que últimament no era molt competitiu i havia deixat d'utilitzar-se en alguns entorns. Però que ara esperen que amb els canvis que els hi han fet això pugui tornar a ressorgir i que tothom torni a agafar orcos com qualsevol altre equip. Però bàsicament ja és el que han dit des del bon principi, que el seu objectiu amb aquesta edició és balancejar tots els exèrcits i és normal que els exèrcits que potser tenien menys a fer contra, o sigui, els exèrcits potser més dèbils a priori, hagin rebut més carinyo. Aquí, per exemple, ens estan dient que amb el nou sistema de penalització d'armadura els orcs guanyaran molt, guanyaran moltíssim. Les unitats com els meganobles tenen salvació d'osos amb 3 ferides, que això ho han millorat. Ens expliquen, per exemple, que les Canon no es carrega l'armadura com abans, fent que siguin més resistents. Què més? Ah, sí, els bois, les penyes d'orcos, la tropa bàsica, que la tornem a veure. Tenen una salvació Sisus, que tampoc és que sigui l'hòstia, però bueno, tindran aquesta salvació segurament contra qualsevol arma, no com abans, que amb un factor de penetració de 4 o 5 ja te la treien. Doncs ara ja no, ara a no ser que tingui un
penalitzador que podria ser un... O sigui, hi ha un volter, per exemple, ja podràs salvar-te d'un volter. Molt bé, ens ensenyen també la Big Choppa i la Choppa, que Choppa seria l'equivalent a la Chainsword, a l'espada sierra, la qual et dona un atac addicional. El Big Choppa, heu vist, és com una espècie de destral, potser, però que fa 2 de mal. Està molt bé. La moral, temes de moral. El que us he dit abans, tindrà formes als orcos de superar la moral. Amb els personatges, hi haurà personatges que podran carregar-se orcos de la mateixa unitat, un dau de 6 o un dau de 3 en funció del personatge, i podran fer que la tirada de moral sigui més fàcil o directament superar-la. Per tant, no hi haurà escabetxines. Si et mato 15 orcos, que la fase de moral podria ser demolidora, doncs ja han trobat la manera que no ho sigui tant. Molt bé, més coses. El Painboy donarà, aquí, com formes de fer que les penyes d'orcos siguin més resistents. El Painboy podrà fer com una salvació extra, com un no hi dolor de 6, després el Big Mech pot fer un camp de força que dona un invulnerable de 5. Tot això es pot acumular, per tant podem tindre orcos amb salvació de 5 i no hi dolor de 6, per tant està bastant bé, són 2 tirades que segurament quan estàs parlant de penyes d'orcos, de marees verdes d'orcos i orcos, doncs al final una salvació de 5 i una salvació de 6 pot ser que es noti. Després el WAC. El WAC el donarà un personatge que farà que 6 polzades les unitats que carreguen poden carregar inclús havent fet el moviment d'advance, o sigui, podran moure, podran fer el moviment d'advance o el que abans li dèiem córrer, i podran carregar. Després, que jo crec que això ja és el que hi havia abans, si no m'equivoco, no ho sé. Després ens han dit que les quilacans, les llaunes aquelles, com si diguéssim els dreadnoughts petits dels orcos i els gorkanauts, doncs es veu que guanyaran aquí importància. No diuen res en concret, però diuen que els hi podem treure la pols a aquestes unitats perquè les tornem a treure de les estanteries. I després ens diuen una habilitat també que a mi m'ha encantat, que és l'Orc Weirdboy, que té una habilitat especial que es diu The Jump, que pot agafar una unitat i teletransportar-la i portar-la a 9 polzades d'una unitat enemiga, sense dispersió. 30 tios a darrere de la línia enemiga, per exemple, a 9 polzades es podrà fer. Molta mobilitat, molt xulo. Està bé, és una habilitat que té bona pinta, té pinta de ser molt divertida. I això és el que tenim fins ara. Si us ha agradat podeu fer like, si no t'ha agradat pots fer dislike, pots comentar, fes el que vulguis perquè jo també ho faré i això. O sigui que bona nit i tapa't.